és el so dels dispars al club gay d'Orlando des de fora del local. I així és com es varen sentir des de dins de la discoteca Pals durant l'atac. Les imatges varen ser gravades per aquesta jove que va morir uns minuts després. Tenia 25 anys. És una de les 49 persones que varen perdre la vida en l'atemptat, segons el darrer balanç oficial. La majoria homes joves i d'origen hispà. Una altra de les víctimes va ser aquesta jove de 30 anys. Va entrar dins el bany del local i va començar a enviar missatges a la seva mare. Em va dir que telefonés a la policia i jo ho vaig fer. Els vaig dir que hi havia un tiroteig al club. Minuts després va enviar el darrer missatge. Ja bé, em moriré. Segons ha explicat avui la policia d'Orlando, l'atacant, Omar Mateen, es va tancar dins el bany amb hostatges i va arribar a parlar amb negociadors de manera freda i calmada. Les negociacions, però, es varen trencar. Es varen mencionar les paraules bombes i explosius. En aquell moment varen saber que hi hauria pèrdua de vides imminent i varen entrar. El pare d'Omar Mateen ha dit avui que està molt afligit per les accions del seu fill. El que va fer Omar va estar totalment malament, tot i que és fill meu, he d'admetre que és un acte terrorista, fa que la gent estigui atemorida i no el perdon. Barack Obama ha dit que l'atac serà investigat com un acte terrorista, però creu que no hi ha proves que indiquin que estigués dirigit per l'Estat Islàmic. Obama ha volgut una vegada més parlar del control de les armes de foc al país, ja que Mateen va poder comprar legalment la pistola Glock i el rifle AR-15 amb què va perpetrar l'atemptat. Però també hem d'assegurar que no és fàcil obtenir armes per qualcú que vulgui de mal a la gent del país. La possible candidata demòcrata a la Casa Blanca, Hillary Clinton, s'ha mostrat partidària d'endurir la legislació per obtenir permisos d'armes. El candidat republicà, Donald Trump, en canvi, ha dit que la tragèdia hagués estat menor si les víctimes haguessin duit armes. Feia 9 anys que Omar Mateen feia feina a una empresa de seguretat privada. Recentment vigilava aquesta barriada exclusiva. Havia estat interrogat dues vegades per l'FBI, que no va trobar proves per detenir-lo.